Aquest decret serà el decret marc, on tots els ajuntaments s'hauran de regular, perquè parlem de tots els ajuntaments de Catalunya, correcte? Però després trobem un problema. Aquí hi ha un ajuntament que no vol complir. El tema més latent és el tema de les transmissions. Hi ha molts ajuntaments que el fan, per exemple, que Santa Coloma no ho volen fer. Estarien obligats a fer-lo, ho corregeixo jo de Maria si no és així. El tema de les taxes. Tots sabem que hi ha una llei de règim gratuït local on dice que una taxa és equivalent al servicio que prestan. I això és una llei, però hi ha ajuntaments que no ho fan complir. Això ve al decret, si no m'equivoco, senyora Maria. Això ve al decret. Hi ha moltes coses que venen al decret perquè l'Ajuntament no compleix. I què han de fer els paristes o els professionals? Què han de fer? Muntar fundacions administratives. De la mateixa manera, això ja ens costa quarto. De la mateixa manera, no fer-ho l'inversa, com no fer-ho l'inversa. Es creen unes comissions de consum, de treball, de qualsevol cosa, hi ha unes inspeccions, i si no ho fem bé, ens costa diners. Ja està bé, anem de cara a la professionalització del sector, ja està bé això, que anem tots intermarcats de la mateixa llei. Però sé que si ho fem malament ens costa diners. I si ho volem fer bé, si volem que aquell ajuntament compleixi la llei, també ens costa diners. M'explico? De la cosa manera ens costa quatre coses als marxants. Llavors, des d'aquí, des de l'Associació de Marxants de la Dona i totes les associacions que puguin sumar, jo li demano, de Maria Casens, que es munti un departament, un EN, vostè li posa el nom, de professionals, d'advocats, on nosaltres puguem anar a fer les nostres reclamacions. I que la Generalitat, ja que és la que ha creat aquest decret legislatiu, que vagi als ajuntaments a dir-li, tu no ho estàs fent bé això. La tassa té que ser aquesta, la transmissió és completament legal, que hi hagi això, i que no han d'anar, que si són 900 i pico de municipis a Catalunya, si no m'equivoco, han d'anar ajuntament a ajuntament. Si hi ha alguna que no fan bé d'aquest decret, si hi ha alguna cosa, per altre moment hem de parlar de les taxes. El 90% dels ajuntaments no compleixen amb les taxes. Exceptuant la part de Girona, doncs allà han fet un treball i tal, però també s'ha gastat un dineral. Si parlem ja de les taxes, ja de qualsevol altre punt que reguli aquest decret hauria d'estar supervisat per part de la Generalitat. Llavors aquesta és la nostra petició per part de l'Associació de Marxants de la Dona, que es quedi aquest temps, que